Hola, avui us parlarem de què fer si no has pogut venir al gimnàs un dia. El que us donarem és una proposta. En tot cas, no és una sessió perquè la feu sempre, sinó que és perquè consulteu amb el vostre tècnic com la podeu fer i si és adequada per vosaltres o heu de fer alguna adaptació. Penseu que és d'alta intensitat i, per tant, no convé fer-la més d'un cop a la setmana. És només per un dia puntual que no hagueu pogut venir. Vale, aquesta proposta us donarem 3 exercicis, cada un dels exercicis el faràs el més ràpid que puguis durant 30 segons, descansaràs 20 segons. Segon exercici, el més ràpid que puguis, 30 segons, descanses 20. Tercer exercici, el mateix, quan has fet tots 3, descanses 30 i tornem a començar. Ho podem repetir 4 vegades, 6 vegades o depèn de la teva condició física, si pots, més encara. Però en tot cas, consulta-ho sempre amb el teu tècnic. Comencem amb el primer exercici. El primer exercici seria simplement el que li diem un burpee, però seria una mica adaptat. Farem una sentadeta, després passarem a fer una planxa a terra i quan ens posem de peu farem un salt. Només això, molt fàcil. Has de tenir molt en compte que quan facis la planxa la cadera no caigui, sinó que et quedis molt, molt vertical, amb la columna molt recta. A partir d'aquí, segon exercici, farem una mitja sentadeta saltada. Baixarem fins a mitja sentadeta, farem un gran salt i al caure buscarem l'amortiguació molt suau amb els genolls per evitar l'impacte. I el tercer exercici, en tot cas, seria fer una flexió amb els braços i quan has acabat la flexió, obrir i tancar les cames. Aquí és molt important mantenir l'esquena ben recta, ben llarga. Aquesta proposta la pots complementar amb alguna postura d'hipopressius. Recorda sempre preguntar al teu tècnic com ho pots fer, com la pots adaptar per tu i, sobretot, si et convé o no fer-la així. En tot cas, ens veiem a la propera.